dia més tenim amb nosaltres a la Míriam Santamaria. Bona tarda. Bona tarda. Perquè dilluns, dimecres i divendres, aquest 2014, ens acompanyes. I dilluns i dimecres toca Meteo Cuina. Jo vull recordar als espectadors que a banda de tots aquests espectacles, perquè de vegades no té altre nom, el que fem aquí, a banda de que us informem i divulguem un munt de coses, fem una mica d'espectacle i de show, però podeu, a través del teu blog, després, tornar a mirar aquesta secció i revisar receptes i més informació addicional, Sí, perquè a part del que fem aquí, que parlem del producte, cada producte al web, a meteocook.cat, o meteocuina.cat, el que vulgueu, va associada a una recepta. Per tant, podeu aprendre receptes, imatges i curiositats, perquè també hi ha curiositats. Interessant. Avui la farina, les farines. Exacte. Sí, perquè, clar, nosaltres busquem el producte de temporada, però clar, hi ha productes que els utilitzem tot l'any perquè els hem d'utilitzar tot l'any. Em diràs, per exemple, el pa, coi, tant el menges a l'estiu com a l'hivern. Hi ha molta farina, a més ara ja comença a haver-hi consciència de, per exemple, el gluten, que ara en parlarem de què és, que hi ha gent que és intolerant al gluten, per tant, ha de mirar altres farines. I avui tocava parlar d'aquest ingredient i de veure si, tot i que és un producte anual, té o no temporada. Hem anat a Granel, al barri de Gràcia, ells allà tenen tot de farines, en tenen amb gluten i sense gluten, i la Sara ens explicarà tots aquests detallets per conèixer millor i sobretot per saber a l'hora de comprar quina farina hem d'escollir. De moment, començarem preguntant-li si la farina, Sara, té o no temporada. La farina és que últimament surt tot l'any, perquè la gent s'està cada vegada amb panificadores, es fa a casa, les galetes, els pastissos, i està molt de moda. No sé, temporada la venem tot l'any, la veritat. Potser l'estiu baixa una miqueta més, però... Cert això que diu la Sara de la moda de fer el pa a casa a les panificadores, que surt boníssim. Jo no he fet mai, però algun company de pis me n'ha fet i boníssim. És espectacular. A més, també ens deia, a part del pa, les galetes. Ara a la gent li agrada molt fer els seus propis productes. Fins i tot allò típic. Després la Sara ens donarà una recepta molt bona. Però allò, si venen amics a casa i has de fer aquells pica-pica inicials, doncs també els pots fer tu. No cal que vagis a comprar-ho a la forneria perquè tu mateixa ho pots fer. Per tant, tenim aquest producte que ara la Sara ens deia que és tot l'any, perquè la farina no deixa de ser el molt d'un gra o d'un altre aliment. Però anem a veure perquè el seu ús crec que sí que és de temporada. Va canviant en funció de la temporada. A veure, a l'hivern, Sara, com ho tenim el tema? Raï és una farina molt interessant a nivell nutritiu, va molt bé per a esportistes, embarassades, a més dona molta calor al cos. El tema de l'hivern necessites coses que et pugin. I aquesta, per exemple, hi ha uns plats, que és els crepes bretons, que es fan sense ou, que és molt interessant, a la gent li agrada molt, té un sabor especial, però crec que ens hem d'acostumar a altres tipus de cereals que no només el blat. Blat de sarraí. Blat de sarraí, però hem de dir, es pot dir blat de sarraí o fajol. Si diem blat de sarraí, hi ha una petita confusió, perquè el fajol no és un cereal, és una lleguminosa. Per tant, va bé indicat per la gent que no pot prendre cereal. Goiteu, és aquesta d'aquí, a més la notareu, perquè no sé si es pot veure bé, té alguns petits granets negres. Aquesta és una farina... Ah, sí? Ho veus? Sí, com... Sí. Veus que és com així, no sé si es pot apreciar bé. T'hi has d'apropar moltíssim, però té com uns piquets marronets més fosquets. Que no és aquella blanca del tot. Doncs el blat de sarraí, que diem no és blat, però la farina de fajol, que és el mateix, heu de pensar que a més té moltes propietats calòriques. Diu que per a esportistes, la Sara. Exacte, i a més també per èpoques de fred, perquè aquesta es consumeix molt a l'Europa de l'Est. Països molt freds, a l'hivern ells són tradicionals fer grans plats típics amb farina de fajol. On es cultiva aquí a Catalunya? A la Garrotxa. A la Garrotxa és una zona històrica on treballen molt bé el fajol, i parlàvem de la Bretanya, les crepes bretones, segurament les haureu provat, doncs fetes totes amb aquest d'aquí. Carai! I ara, escolta, anem a buscar una recomanació, perquè clar, hi ha tanta farina que a veure la Sara quina ens recomana, perquè n'hi ha moltes. A veure, Sara, quina farina ens recomanes? Mira, doncs la farina de cigró és perfecta per rebossar. No ho sap molta gent, però cada vegada es va sentint més i no necessites ou, fas un peix, passes per la farina de cigró i cruixent, molt bo.
Home, això s'ha de provar. Sí. Farina de cigró per rebossar senyora. sense ou. Sí, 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 sí. Que deu fer crec-crec i deu ser boníssim. Sí, avui és l'única que no hem portat, és la que ella ens recomanava, però clar, em deia això, diu, ostres, diu, estem acostumats a moltes vegades a aquelles receptes típiques de les iaies, que, escolta'm, a mi també m'encanten, un rebossadet amb ou, Sí, i tant. però clar, també podem començar a provar altres coses i agafar una farina de cigró, a més, que tu penses al cigró i te l'imagines allà amb la formeta i no, és amb farina, per tant, escolta'm, tenim ja una farina més recomanada. Molt bé, una cosa més a provar. Exacte, i ara anem a veure i a explicar el tema del gluten. Perquè, clar, parlem de moltes farines, però hi ha gent que no en pot prendre. És intolerant. Intolerant. Però què és el gluten? Jo no en sé gaire, la Sara, a veure si ens explica què és exactament això que ens porta de corcoll, el gluten. El gluten és la proteïna del blat. Aleshores, hi ha gent que no ho digereix bé, que li fa malbé el que és el sistema digestiu, les vellositats que té a l'intestí. I, bàsicament, el que és molt important és que no ens centrem només en el blat, sinó que n'hi ha altres tipus de cereals, inclús amb gluten, però menys quantitat, com l'espelta i el camut, que et donen altres nutrients que no té el blat. Llavors, simplement és obrir una mica més la ment i veure que hem de variar més la dieta, que no hem de ser tan... Igual que ens agrada variar les coses al dia a dia, doncs l'alimentació igual. Clar, ja sigui per una intolerància o pel gust de variar, també, Exacte, aquesta és la de camut. Aquesta és la de camut. Sí, aquesta és la d'espelta. La d'espelta, que jo ara estic amb el pa d'espelta, el trobo exquisit. Jo també, és a més la que ara prenc. Aquest no té piquets. No, és més groguenca, si veieu. Té com unes petites taquetes negres, si t'hi fixes també per aquí. La d'espelta, mira. Aquesta és blanca, Sí, aviam si ara... Veus, però també no és d'allò aquell blanc nuclear. Sí, però sí que és més grogueta, aquesta. Sí, aquesta tendeix. La de camut. Exacte. Hem de dir, però, que això ho sabran molt bé, ho sabreu molt bé si teniu família o sou celíacs, que cal anar molt alerta amb la contaminació creuada. Sí, senyora. Clar, què significa això? Per exemple, la Sara mateix ens ho deia, diu, nosaltres ho tenim separat, però clar, hem de dir que aquí pot ser que hi hagi contaminació creuada. Què significa? Doncs que aquest gluten es pot barrejar, o sigui, per exemple, només amb la pala, si aixeques farina... Accidentalment pot passar, i clar, un celíac que aquesta contaminació l'ha de tenir molt en compte. Heu de saber que evidentment, hi ha moltes receptes totalment adaptades per a celíacs, restaurants, fins i tot la Fundació Alícia, que se n'encarrega, doncs, alimentació i ciència, Alícia significa alimentació i ciència, estan a Sant Benet de Bages, es dediquen, doncs, a la innovació culinària, ells mateixos han fet una guia de restaurants per a celíacs i com cuinar, per tant, això ho hem de tenir molt present. I ara et porto... Això que no sembla farina, que sembla cacau en pols per tirar la llet. Escolta'm. Ah, que he de sucar? Sí. Tu mulles, abans, una mica? Ui, que prova, ja veuràs. A veure què et sembla. Què et recorda? T'ha de recordar alguna cosa, això? De petitona. Bol de llet... Què hi tiraves, tu? De petitona? Aviam, això no és dolç? Això no té gust a farina, farina. No, no és gaire dolç. No és gaire dolç. A veure... Què és això? Què és això? Sara, aquesta gran desconeguda. Què està provant l'Emma? La garrofa no és gaire coneguda. S'utilitza molt per fer pastissos. Podria ser un substitut del xocolata. I inclús hi ha gent que s'ho posa per fer-se amb llet, tipus colacao. I aquesta, per exemple, no és molt coneguda. Després la farina d'ametlla sí que la coneix tothom, a més en l'època dels panellets, o s'utilitza per fer galetes, que hi ha molta gent aquí que és aficionada a la reposteria, a fer els pastissets. Però desconeguda, vam tenir la de tef, que ens la demanen molta gent celíaca, que és un cereal etíope, ancestral, i va funcionar, però va haver-hi una època que es va deixar de comprar, llavors vam fer el canvi a la de quinoa, que la quinoa també està molt de moda avui en dia, i, de moda, sembla que ha sigut el producte de l'any, la quinoa, sí. I per això té moltes oscil·lacions de preus, i és una mica història, perquè no s'està fent, ara. Però, aquesta seria una top 10 d'avui en dia. Carai, no hagués dit mai que hi hagués tantes farines diferents
I aquesta sí que és veritat que de petita, jo sé, però no ho recordo, que em donaven com farinetes o Clar. papilla de garrofa, però no en recordava el gust. No, a més heu de pensar que això, barrejat amb la llet que us pugueu prendre al matí, és molt semblant al colacao. Clar, és com un El substitut, colacao, no? o bueno, les marques qualsevol Sí, sí. de cacau i de xocolata. Sí, és un substitut, per tant, un substitut sa, perquè és un fruit. La garrofa Clar. el que fan és la torren, el fruit el torren i ven molt i queda així. I aquesta és la de quinoa, eh? Aquesta és la quinoa que ens diuen doncs, que és l'estrella, que a més és una de les que s'ha posat de moda. Ja, també hi ha modes amb Hi ha això. modes, evidentment, i amb el que comentàvem de fer el pa, de fer les galetetes. I escolta, i per la gent que digui... Això anava a dir, les pastetes... Clar, per la gent que ens digui, però això què? Quin gust Quines té? aplicacions, Clar, no? Vuiteu, Quins per gustos, exemple, què podem fer? Els de granel ens han donat, ara aquí ho agafarem, les notetes. Val, Fixeu-vos-hi que això és una barreja amb farina d'espelt i camut, sí. aquestes d'aquí, i es poden fer, doncs, hi podeu posar maduixa, gengibre, canyella. Aquesta és la típica, prova'n alguna, escolta'm. A veure, què aquesta et amb quina sembla. farina està Mira, feta? aquesta està feta amb camut. Amb camut. A veure què et sembla. Boníssima. No té... Perquè molta gent també es pensa... No és ni molt dolça ni sosa. Clar, molta gent es pensa que a l'agafar aquest tipus de farines perdem el gust. De dir, ai, no, com la farina blanca no hi ha res. Doncs no, És senyors. boníssima, eh? Hem Us ho de dic provar, debò, molt bona. hem de fer noves receptes, perquè a més, coi, els temps també canvien. La farina blanca està molt bé, evidentment. I tant. Però si tenim tot aquest reguitzell de farines per provar, escolta'm, i a Home, més teniu clar. moltes alternatives a fer. I ara no podíem acabar sense que la Sara ens digués una recepta que jo crec que t'agradarà. Sí? Sí, Va. Sara, explica'ns alguna coseta per fer. Agafar farina, de fet la farina que vulguis. Jo ho faig més amb la d'espelta. Agafes un bol, agafes farina i li vas posant aigua i sal. De forma que agafi una textura que no quedi ni molt sec ni amb molta aigua, no? Que agafi una textura que puguis treballar. I llavors agafes el forn, poses una safata amb oli i fas tu com pilotetes. Les pilotetes i ho poses a la safata, com si anessis a fer galetes. Ho deixes al forn. I d'altra banda agafes ceba, pastanaga i trossets de tofu. I un cop fet això, treus del forn, ho poses a sobre de les galetetes i li poses sèsam per sobre. Llavors és com un snack super sa i escolta, vegetarià, macrobiòtic, i està molt bo, està molt bo. Ai. Ja has vist? Ho haurem de provar, això que Sí, diu la sí. Sara, i l'haurem d'anar a veure, eh? I S'ha de tant. conèixer, aquesta dona té moltes idees. Clar que sí. Per tant, ja sabeu, hi ha farina de tot tipus, de fruits secs, de lleguminoses, de cereals, evidentment. Per intolerants al gluten, per no intolerants, per gent que li agrada variar la seva Exacte. dieta, esportistes, no I sobretot esportistes. hem de dir que la gent intolerant, la gent que té al·lèrgies, que no són maniàtics, que molta gent diu, ai, aquests, col·loca-li una mica de farina que no li passarà res, no, que les coses són serioses i la gent que realment... Hi ha una certa incomprensió de vegades, De moment eh? encara sí, de moment encara sí. Per tant, obriu la ment i penseu que hi ha gent, la gent mateixa ho passa molt malament quan té aquestes intoleràncies. Doncs escolta, proveu de fer altres coses amb farines i a més ara que és l'hivern, la farina ens va molt bé. Molt bé, doncs moltíssima informació que apuntem, que ens la fem nostra i que l'aplicarem a casa. I Jo tant que segur. sí. Gràcies, Míriam. Molt bé. Divendres. Divendres. Molt bé.